Benvinguts al Forum TurisTIC 2015, un congrés que en la seva tercera edició s'ha consolidat ja com una cita ineludible pels professionals del sector turístic i del sector de les telecomunicacions que volen estar al dia dels últims avenços en aquest camp. És molt important comptar amb un espai de relació que estimuli la innovació en el sector turístic i desperti projectes d'emprenedoria en el sector tecnològic. Un espai que identifiqui el punt d'intersecció de dos eixos estratègics de la nostra economia. El turisme ha estat motor i inspiració de molts projectes TIC, tal com es mostra en aquesta edició del Forum TurisTIC. I a la inversa, les TIC han servit per realitzar projectes turístics que, d'altra banda, haurien estat inviables. Un clar exemple d'això és la plataforma de venda d'experiències a internet que l'Agència Catalana de Turisme va presentar precisament en el marc del Forum TurisTIC de l'any passat i que després d'un any ja està plenament consolidada. Aquesta plataforma ha esdevingut una eina perfecta per assolir un dels objectius claus plantejats en el Pla Estratègic de Turisme de Catalunya: impulsar la creació de productes i experiències turístiques a l'interior de Catalunya i ajudar a la seva comercialització. Les TIC també són claus per l'assoliment d'un altre dels objectius del Pla Estratègic de Turisme, la conversió de Catalunya en una Smart Destination basada en un model turístic sostenible, econòmica, social i mediambientalment. En definitiva, la parella turisme-TIC és una relació guanyadora que promet un gran futur. Benvinguts.